Hola, què tal? Avui et volia preguntar si t'agraden els superherois. Quin t'agrada més? Quin és el teu preferit? El Marvel, el Capitán Amèrica, Hulk? Escolta'm, i has pensat alguna vegada si poguessis tenir algun superpoder, quin t'agradaria tenir? I si et pregunto si la teva família i tu teniu superpoders, què em dius? Que no? Doncs jo ara t'explicaré un conte i després t'ho torno a preguntar. Mira, aquest conte que he trobat és d'una nena que es diu Anna i el conte es diu Súper enfadada. Mira, enfadada, molt enfadada. Així és com es sentia l'Anna després d'haver vist superdibuixos a la tele. Era una sèrie on sortien uns personatges fantàstics que feien coses extraordinàries. Anna, fem unes galetes, li va dir la mare. Va respondre. Què li passarà? Va pensar la mare, però la va deixar anar. Anna, a sopar, va avisar el pare. Va respondre de nou. Sorpresos, li van preguntar el motiu del seu enfado i no van obtenir una resposta. Quan va arribar l'hora d'anar a dormir, l'Anna, sabeu com es va ficar al llit? Sí, rondinant. Quan la mare va parlar a la nit amb l'àvia, amb la seva mare, li explicà que estava preocupada per l'actitud de la nena. Aquells dies no podien estar juntes, però mira, parlaven sovint pel mòbil. S'acompanyaven, es recolzaven. No et preocupis, filla, va dir l'àvia molt comprensiva. Aquests dies tots estem estranys. L'endemà va trucar la seva neta i l'Anna de seguida li va explicar: Saps, àvia, estic enfadada. Voldria tenir superpoders i eliminar els virus que fan mal a les persones. L'àvia, que sabia que la seva neta era una nena de bons sentiments i intel·ligents, li va dir: Doncs el que pots fer és imaginar-ho. Juga, dibuixa, escriu això que t'imagines. Però recorda una cosa important. Cada persona té quelcom que jo considero un superpoder. Sí, jo no en tinc cap, va dir l'Anna al telèfon. No creguis, tots en tenim algun. Mira, quan la mama es posa a ballar com una boja amb tu, té el superpoder de divertir-te i fer-te riure. Quan el papa prepara el dinar, té el superpoder de cuidar-te. Quan passejaves en bici amb l'avi, tenia el superpoder d'acompanyar-te. Quan jo parlo amb tu, tinc el superpoder d'escoltar-te. Aquests són els nostres superpoders, perquè amb ells et mostrem com ets d'important per nosaltres i fem que et sentis bé. Pensa en els teus, bonica. I sense deixar-li respondre, l'àvia va penjar el telèfon. L'Anna es va quedar callada i va començar a reflexionar sobre la conversa que havia tingut amb la seva estimada àvia. Era un superpoder el seu somriure? Amb ell alegrava els pares i els avis. Ho sabia recollir la seva habitació? Quan ho feia, se n'adonava de que tot era més ràpid i tots estaven de més bon humor. I que els estimava molt. Quan ho feia, veia una llumeta de tendresa amb els seus ulls que li agradava molt. L'Anna es va convèncer. Va veure que sí, que tots ells tenien el superpoder de demostrar l'estimació que es tenien i fer-los sentir bé. Què et sembla? Com l'Anna, que veieu porta aquí una capa de superheroïna. La teva família i tu teniu algun superpoder? Jo crec que sí.